Hola amics. Abans de començar, us volia dir que algunes lletres em costen, però si hi poseu del cor, m'entendreu. Avui us explicaré un conte molt especial sobre en Magini, un petit gat blanc que vivia a les muntanyes dels Pirineus. En Magini sempre havia somiat poder volar com els ocells que veia passar pel cel. Un dia d'hivern, mentre jugava a la noia, va trobar una àguila ferida. Sens dubtar, Howe va decidir ajudar-la portant-li menjar i protegint-la del fred. Quan l'àguila es va recuperar, va passar una cosa màgica. En agraïment, va convidar en Magini a pujar a la seva esquena per fer un vol especial sobre les muntanyes nevades. El petit gat blanc per fi complia el seu somni. Des d'aquell dia, en Magini va aprendre que la bondat sempre té recompensa i que els somnis, per impossibles que semblin, es poden fer realitat si hi posem el cor. Si us ha agradat aquest conte, no oblideu subscriure-vos al canal Camins, aprenent pas a pas per més contes màgics com aquest. Una abraçada i fins aviat!